El ple de l'Ajuntament de Calella ha aprovat la modificació de l'ordenança municipal de convivència ciutadana i via pública. Durant el debat, el regidor d'Iniciativa, Sebastià Tejada, ha dit que cal fer promoció de les actituds cíviques i que valdria la pena acompanyar l'ordenança d'un pla paral·lel per implementar polítiques pel seu compliment i dotar d'eines també als treballadors municipals. Sebastià Tejada ha reclamat un pla sistemàtic de control dels apartaments turístics i també un cens de gossos i animals de companyia. També considera important reestudiar l'ordenança de paisatge urbà i en aquest sentit reclama poder participar-hi. En el marc de la discussió sobre l'espai públic i el paisatge urbà, la possibilitat de reestudiar l'ordenança de paisatge urbà, que creiem que per un municipi turístic com el nostre és de vital importància. Així que esperem una convocatòria futura al respecte i ens agradaria, donar que és un tema que segurament serà conflictiu, ens agradaria acompanyar l'equip de govern en aquest procés, si així es decideix fer. Des del Partit Popular, Josep Maria Pérez Basart justifica el seu vot favorable tot incidint en que demanaran que es faci complir. El regidor popular creu que l'esperit de la normativa ha de ser de reiterar i no pas de multar. Pérez Basart aposta perquè els agents cívics dediquin dues o tres dies a la setmana a distribuir publicitat per tota la ciutat. En general, creiem que aquesta és una bona ordenança municipal. Únicament voldrien que s'apliqués, no? Perquè sovint es fan ordenances i acaben no complint-se aquestes ordenances. No ha de ser l'esperit el de multar, sinó l'esperit és que primer s'ha d'avisar aquella persona, una, poder dues vegades, i en la reiteració, doncs lògicament al final s'ha de sancionar. El debat més intens en aquesta qüestió s'ha viscut entre el regidor de la CUP, Jean Catà, i l'alcaldessa Montserrat Candini. El regidor de la CUP considera que l'ordenança té un caràcter autoritari i manté conceptes indeterminats i ambigus que condueixen, diu Catà, a una inseguretat jurídica important. Segons Catà, amb aquesta normativa es poden aplicar dobles rasers. Creu que en determinats casos, fins i tot, suposa la criminalització de la pobresa i dels col·lectius de risc. Volem fer palès que aquesta ordenança, i atenció, aquesta ordenança no inclou cap mesura per a la inclusió social o la igualtat. Zero. Zero mesures de prevenció de situacions de risc. Zero. Increïble. No podem admetre que una ordenança que vol fomentar el civisme i la convivència no inclogui, repeteixo, perquè sota el nostre punt de vista és gravíssim, cap ni una sola mesura per la inclusió social. No barregem res d'inclusió social. I escoltin, senyors, sàpiguen que no hi ha res d'inclusió social. No, no, sàpiguen, no hi ha res d'inclusió social. Perquè la inclusió social ha d'estar on toca, que és en l'àrea de política social. I el que no farem nosaltres com a govern responsable és de posar en una ordenança de civisme els vulnerables i estigmatitzar a la gent que passa problemes de debò. De cap de les maneres, que és que ens hem tornat bojos. Que és que ens hem tornat bojos. La criminalització és assenyalar amb el dit. L'ordenança de civisme és pel conjunt dels ciutadans. Des del PSC, Josep Torres s'ha limitat a dir que no s'han de veure altres coses i que és una ordenança reguladora. Per aquest motiu, el seu partit vota a favor. Ens quedem una mica amb la definició que ha fet el senyor Torrent sobre què és una ordenança, que jo crec que és una mica la clau de volta d'aquesta discussió. Jo crec que hi ha una confusió en aquest punt que fa fredar. Llavors, aviam, ordenança, instrument jurídic. Ja està, és el que penso que estem, i les polítiques socials i els plans d'intervenció i els porta a terme el govern en altres moments i en altres llocs i amb altres regidories. Per tant, nosaltres ens refermem al vot afirmatiu. Des d'Esquerra Republicana, la portaveu Cristina Gómez justifica el seu vot contrari perquè, segons ella, han fet arribar algunes consideracions a l'equip de govern, però hi ha hagut pocs retocs a la normativa. Gómez posa sobre la taula la problemàtica dels apartaments turístics o bé la regulació de la música en viu de les guinguetes, una informació que, diu, no ha sabut trobar. Jo no he sabut trobar enlloc la regulació d'aquest tema. L'últim dia
ens vau comentar que això estava recollit a l'ordenança de sobre soroll i vibracions a Calella. Jo he buscat l'ordenança, l'he imprès, la tinc aquí, jo sincerament no he estat capaç de trobar la regulació aquesta. Us agrairia si, que, si des del govern ens podeu especificar en quin punt queda recollit aquest tema. El tinent d'alcaldia de Convivència, Albert Torrent, ha explicat que prèviament s'havia demanat també la col·laboració dels diferents departaments de l'Ajuntament que també han fet aportacions, com és el cas de la policia local. Des del cos policial s'ha inclòs la prohibició del consum i tinença de drogues a l'espai públic i una altra aportació que fa referència a la reordenació dels apartaments turístics. Que s'han posat en marxa la legislació de la Generalitat, que és el que hem estat complint fins ara, i incorporem en l'ordenança els requeriments que la policia s'ha anat trobant per la casuística d'aquests anys que porta de funcionament dels apartaments turístics, que bàsicament és que t'hi acabes trobant el llogater però no saps mai qui és exactament el responsable i aquí mirem de lligar. El canvi en l'ordenança s'ha fet amb els vots favorables de Convergència Democràtica, el PSC i el Partit Popular, amb l'abstenció del regidor d'Iniciativa per Catalunya Verds i amb els vots en contra d'Esquerra Republicana i la CUP.